me ha, bueno, me han explicado desde mi esposa a diversos contaminantes y residuos a través de diferentes vías, como pueden ser, por ejemplo, el aire ambiente, la dieta, los de cosméticos. Como consecuencia de esta exposición, se trobem que trobem niveles de fluidos biológicos, como pueden ser el cabello, la sangre, la orina, etc. La actividad del área de seguridad alimentaria es centra en el desenvolvimiento de metodologías analíticas para abordar o para determinar los niveles de estos contaminantes, de muestras biológicas, de alimentos o aire ambiente, pero también evaluar el riesgo derivado de la presencia de estas sustancias en el organismo. Los miembros de la nuestra área de investigación están adscritos o bien al Ministerio de Salud Pública o bien a la Subdirección General de Seguridad Alimentaria de la Dirección General de Salud Pública. La primera línea de investigación versa sobre los plaguicidas en la atmósfera. Aleshores, se posen a punt mètodes tant de captació com d'anàlisi de plaguicides en l'atmosfera. Per una part, se controlen els nivells, però també s'avaluen les tendències, al igual que s'avalua l'exposició i el risc derivat, en aquest cas, per inhalació. Altra línia d'investigació també versa sobre el desenvolupament de metodologies analítiques, però en aquest cas, per a analitzar contaminants o residus en aliments. Aquesta línia permet donar suport analític tant als programes com als projectes d'investigació en els que treballem, però també pot permetre realitzar una transferència tecnològica directa als programes de control oficial de la Subdirecció General de Seguretat Alimentària. La tercera línia versa sobre l'avaluació de l'exposició i el risc derivat de contaminants i residus prioritaris emergents que poden incorporar-se a la cadena alimentària. Per una part, s'avalua l'exposició interna mitjançant programes de biomonitoring, analitzant mostres biològiques, com hem parlat abans, i per altra part, s'estudia també l'avaluació externa com mitjançant les dades que tenim de control oficial o bé creant programes per a aquest objecte, com poden ser estudis de dieta total. Amb aquesta avaluació de l'exposició, el que fem és avaluar o caracteritzar el risc derivat de la mateixa, el que ens permet classificar els contaminants o els residus segons la seva probabilitat i segons la seva toxicitat com a contaminants més prioritaris o menys des del punt de vista de la salut pública. Les nostres activitats són, a part de les quotidianes que ja he explicat, també treballem amb diferents projectes d'investigació, ja sigui en l'àmbit autonòmic, nacional o internacional. També donem docència en la universitat, com a professors associats, dirigint tesis, TCMs, etc. I també formació interna més especialitzada en el nostre àmbit. Les publicacions, com podeu veure en la diapositiva, mostren una tendència creixent des del nostre inici i esperem que siga a continuació així en el futur. Sobre treballs de futur, la nostra idea és desenvolupar